of someone love and I called upon you. There ain't no love in the way that I love you. Of drunken sailors and happy pirates, how I wish I'd sail with you. Drunken sailors and happy pirates, how I wish I'd sail with you. Popaire, doncs, és la meva companya, l'Elisenda, i jo. Som dos, ens anem gestionant doncs, el temps com podem. Jo faig més la part de producció, la part de fer cervesa, i ella es dedica més a la part d'administració i bueno, comptabilitat i tal. I a part d'això doncs, tenim molt d'ajut extern en tema de disseny d'etiquetes, bueno, ajut puntual amb companys, amics. How I wish I'd sail with you. Drunken sailors and happy pirates, how I wish I'd sail with you. Popaire significa pescador de pops. Llavors jo vaig fer aquesta feina durant uns quants anys al Port de Blanes amb una barca i bueno, doncs allà ens deien tant al meu soci com a mi doncs, popaires i bueno, doncs una mica doncs, el nom va venir d'aquí. Quan van començar amb els companys a fer cervesa, com tots, li vam buscar un nom. I després, quan vam constituir l'empresa, vam fer la marca i no tenia sentit canviar-li el nom i vam seguir amb el nom de Popaire. Tot va començar perquè la meva companya va fer un Erasmus a Bèlgica i anava de tant en tant algun cap de setmana a veure-la. Llavors allà bevia cerveses molt diferents del que trobava aquí. Cerveses espectaculars i molt ben fetes, molt diferents, i aquí no trobava res. Llavors em va donar uns kits per fer cervesa a casa. A la mateixa cuina anàvem fent cervesa cada vegada una mica més, de manera més sofisticada. Fins que vam anar a una fira de cervesa artesana, rotllo de homebrewer, rotllo de fem cervesa a casa, a veure què tal. Plantejar una mica el terreny, produint, elaborant cerveses amb altres instal·lacions ja fetes, i nosaltres fèiem de magatzem i distribuïdors, i després ja ens vam embarcar a fer el nostre propi obrador i començar a fer les cerveses amb cara i ulls i fetes per nosaltres. A partir del kit que vam comprar a Bèlgica, vam indagar molt per la xarxa, per trobar informació de com millorar, de com fer altres mètodes per fer la cervesa. Llavors també ens vam informar amb altres microcervesers aquí a Catalunya. Ens van explicar com tenen la seva fàbrica, ens van donar les portes obertes per visitar les seves instal·lacions i arran de tot aquest boom d'informació vam començar a casa a fer més produccions, a fer variant receptes i amb altres productes, fins que ens vam decidir a llogar certes instal·lacions a fora, en aquest cas a Girona i Barcelona, per fer els nostres primers lots allà per poder-los comercialitzar. Va ser quan ens vam donar d'alta d'autònoms i vam començar a fer cervesa ja etiquetada i per poder-se comercialitzar. Arran d'això ens decidim a fer l'obrador amb tots els seus controls i tot, i ja a elaborar per nosaltres mateixos sense haver-nos de desplaçar en el nostre propi local la cervesa, i això és molt satisfactori. Per la gent que solem beure cervesa artesana i desfrutem sobretot amb un bon glob, sempre en mesura, la cervesa artesana envers la cervesa industrial té propietats excel·lents. La cervesa artesana bàsicament té 4 ingredients, que és l'aigua, el llúpol, la malta i el llevat, d'acord?
El que és la cervesa industrial doncs, afegeix altres tipus d'ingredients, com conservants, colorants, etc, cosa que l'artesana no en té. La cervesa artesana no està ni filtrada ni pasteuritzada, cosa que dona més propietats a la cervesa. Diguem que conserva totes les seves propietats i oligoelements per ser un producte natural, i diguem que és una mica més sa. Bàsicament doncs, és una cervesa més natural, feta en producció més limitada i que evidentment té un canvi radical amb una cervesa feta a gran massa. També el que són les matèries primes, fins ara doncs, les hem hagut d'anar a buscar fora del país perquè no hi havia abastiment, però a poc doncs, hi ha hagut empreses que s'han anat nacionals, s'han anat annexionant i ens han donat facilitats doncs, per poder comprar els seus productes. En aquest cas nosaltres ara doncs, gran part de la matèria primera que fem servir és nacional. Tant de llúpols hem començat ara fa poc amb uns pagesos al nord de Girona, i després del que és de maltes, que també és un gran volum que fem servir, venen del centre d'Espanya. Per nosaltres és molt important això, perquè realment fem economia local, fem una economia sostenible. El panorama cerveser a Catalunya és molt efervescent ara mateix. Hem constituït un gremi, que ara mateix som 18 cervesers. En total hi ha 44 fàbriques, o petites fàbriques a nivell català, i hi ha una mica més de 200 marques de cervesa de tot el territori. Cada lloc o cada poble on podem trobar. I clar, això creix en tema de fires de cervesa artesana per fer conèixer el territori, fer conèixer cada cervesa artesana, i després també que el petit comerç, petites botigues, petits restaurants, petits bars coneguin aquest producte, el demanin, i això és molt maco de veure. I també hi ha certes empreses una mica més grans que també es comencen a interessar, i això fa que es vagi arrelant realment una cultura de cervesa a Catalunya, cosa que fa pràcticament 10-15 anys no hi era. Nosaltres també fem tastos de cervesa de tant en tant, i aquí és on trenquem una mica el mite de la birra és un refresc. Llavors, amb les 4 cerveses que fem fixes, deixem tastar la gent i deixem que tinguin sensacions noves, gustos nous, textures totalment diferents entre si. Sempre dic que cada cervesa té el seu moment. Si tens molta calor i molta set i tal, una cervesa lleugera amb alcohol, lleugera amb cos, entra molt bé, millor que l'aigua fins i tot. I si s'està a fer uns maridatges amb carns o amb un escabetx, per exemple, el vi amb un escabetx no combina, però amb una cervesa una mica forteta, una mica ambre, combina perfectament. La birra són moltes coses, moltes sensacions, i cada cervesa té el seu moment i cadascú l'ha de buscar.